El meu germà té una malaltia. Al cap de 2 o 3 dies de néixer li van trobar una malaltia al llollo i la Carla, la seva germana, es va espantar, però després es va tranquil·litzar bufant tranquil·lament i respirant fondo. Cada dia li donaven xarops que en teoria curaven, però no li feien efecte. I va tenir una crisi. Una crisi consisteix en que aixeca els peus i les mans i fa una cara de fàstic. I la Carla es va espantar una altra vegada i es va tranquil·litzar comptant fins a 3. Llavors li va dir la seva mare, Mercè: «Quan tingui una crisi li hauràs de fer una carícia». El Llullo no podia parlar, ni caminar, ni córrer, ni escriure, però era igual de guapo que els altres nens i carinyós. La Carla el remenava perquè estigués content, l'aixafava, jugava, li explicava contes, li posava música. Un dia li va començar a moure les cames d'una manera que semblava que estigués corrent i el papa ho va filmar. La Carla se sentia bé amb el Llullo, encara que tingués una malaltia, perquè era el seu germà i se l'estimava molt. Parlava de mi en tercera persona.